Jo vivia amb els meus pares biològics. Em vaig criar amb ells. Es van divorciar i després el meu pare no tenia mitjans. Ens va dur a l'aldea Sos. Som molts germans. Recordo que quan veníem cap aquí, jo no hi volia venir. És molt dur. Pel camí, els meus germans i jo ploràvem. No ens volíem separar del pare. Ell ens tractava bé. Jo tenia 9 anys. Aquí no t'ho expliquen pas tot dels teus pares biològics. Et diuen el que els dóna la gana perquè callis, perquè no pensis res, perquè no ploris. Fa poc el meu germà gran em va començar a explicar la veritat. No m'ho crec. El meu pare tenia molts problemes amb la meva mare i ella ja no ho suportava i se'n va anar. Aquí no tenen temps per nosaltres i hi ha la qüestió de l'afecte. El meu pare d'aquí treballa sempre. Com s'ho pot fer? Té moltes criatures i cal donar a cadascuna la seva part d'afecte. És el paper de la mare. Però ell et diu, tinc molta feina. Aquí una criatura sempre se sent allunyada de la família, com un signe d'interrogació a la seva vida. Jo dic que no són els meus pares. Per què els he d'escoltar? A l'adolescència sempre tens interrogants al cap. Una mare de veritat et dona el que està menjant ella. Vaig veure la meva mare per primera vegada fa unes setmanes. D'entrada, els meus pares tenien molts problemes. Però ja no em crec ningú. Un bon dia, la meva mare ens va portar a l'escola i a la tornada va recollir les seves coses. Vam començar a buscar-la. Ens va dir que se n'havia anat de viatge, que ja tornaria. Vam esperar una setmana, un mes. Jo em cuidava del meu germà petit, li feia de mare. Només volia saber una cosa. Com pot ser que una mare abandoni el seu fetge? No m'entra al cap. Suposant que el meu marit me'n faci alguna, m'enduc els fills i me'n vaig a fer de minyona per educar-los. No es deixaria mai amb el seu pare. Cada nit, quan se'n vagi al llit, la meva mare tindrà aquella tristesa. Es preguntarà si els seus fills estan malalts, si han menjat, si tenen amb què abrigar-se, si dormen, si estan bé. Per què no ho va pensar abans? No tenia mitjans, ella? Quan la vaig anar a veure, ja no era pobra com abans. Per què ens va abandonar, doncs? Si ens n'haguéssim anat amb ella, hauríem pogut viure junts, amb la mare, i no patir d'aquesta manera. El primer dia que vas a l'escola et diuen escriu el nom de la teva mare, del teu pare, l'adreça i tot. El cap em roda. No sé si he d'escriure el dels meus pares biològics o dels pares d'aquí. I poso interrogant. Els la dono. Et pregunten, i els teus pares? Són morts, ja està. Amb el meu pare hi estic en contacte, està bé. Es va quedar amb nosaltres. Ningú més s'hi va quedar. Ell era el que rentava la roba i ens feia el menjar. La meva mare ja no l'estimo. La detesto. No és una mare ni és res. La primera vegada que la vaig anar a veure amb el meu germà, la vaig abraçar. No vaig experimentar cap sentiment. Quan sigui més gran, estudiaré lleis, advocada. M'agradaria tenir una família, fills. No voldria pas repetir el que van fer els meus pares amb mi. No abandonaré els meus fills. Patirien a la nit. La gent dormiria tranquil·la i ells plorarien. Patirien. Jo els lliuraré del perill.